Molt bé, el mètode de l'autocàs. Seguim parlant de les preferències del cervell. Per què? Doncs perquè tendim a pensar que totes les persones són com nosaltres i el fet és que les persones podem ser bastant diferents de les unes a les altres. Per això presentem aquest mapa on ubiquem fins a 8 perfils de persones en funció de la informació que agafem, com tendim a decidir i què tendeix a motivar-nos. I avui presentem l'arquetip del visionari, que són persones que agafen informació emocional, que et decideixen provant i que es motiven a llarg termini. Molt bé, com són aquests visionaris? Doncs són persones que tenen una idea de futur, que tenen una idea de cap on hauria de caminar el món. I són persones que el que volen és transformar-lo, sí? Portar-lo cap allà on hauria d'arribar. Aleshores, què els caracteritza? Doncs que són persones enèrgiques, són persones que valoren molt les relacions, són persones que valoren molt els processos, són persones que tenen una idea del que hauria de ser i que la visionen i que volen empènyer el món en aquesta direcció. Okay? El que passa que quins hàndicaps poden tenir? Doncs que estan tan centrats en la idea, estan tan centrats en el que hauria de ser, que sovint pot ser que mai no arribin a res concret, perquè estan tant en la teoria que el que és pràctic, el que és concret i el que és factual se'ls escapa de les mans. Aleshores, quin és el seu punt cec? Quin és el seu punt de millora? El seu punt de millora és exactament el revers del científic, que és que estan tan centrats en el seu món interior, en aquesta part invisible i aquesta part emocional, que pot ser que hi hagi molta informació concreta, objectiva i factual que simplement se'ls estigui esquivant perquè no la veuen.